Són els mòbils i tauletes que actualment hi ha al mercat, però d'aquí a una setmana tot aquest espai del Mobile World Center exhibirà les últimes novetats dels fabricants del sector per apropar el Congrés als ciutadans. I amb la idea de convertir el Mobile World Center en el punt neuràlgic d'aquest Congrés de Telefonia Mòbil, en aquesta primera planta s'hi està preparant una exposició sobre l'Internet de les Coses, una mostra que explicarà com aplicar la tecnologia mòbil al nostre dia a dia. Però l'activitat real del Congrés es produirà en el marc de la fira. Per segon any consecutiu, la Mobile World Capital tornarà a organitzar el certamen 4 Years From Now i per primera vegada ho farà amb l'ajuda del GSMA, que ha incorporat la iniciativa al seu programa. Seran 4 dies en què emprenedors del sector podran fer negoci amb inversors internacionals per enfortir aquest sector estratègic a la ciutat, que en els últims 4 anys ha creat més de 4.000 nous llocs de treball i 200 empreses. Perquè la nostra aposta no és només mantenir un congrés anual, sinó generar una indústria al seu entorn que ens situï en el mapa de les aplicacions i el desenvolupament de la tecnologia mòbil. El Saló també reunirà per primera vegada 500 representants d'escoles catalanes per debatre i analitzar el potencial de les tecnologies mòbils a les aules. La Mobile World Capital no pot ser d'una altra manera, farà un esforç extraordinari perquè aquest Mobile World Congress sigui segurament el més productiu dels 2 anys que porta la capitalitat amb aquests 10 anys que porta el Congrés a Barcelona des de l'any 2000. El Mobile World Congress és de nou també una plataforma per projectar el nostre país, que vol dir la nostra personalitat col·lectiva, que vol dir la nostra cultura, que vol dir la nostra realitat econòmica. Aquest any al Mobile World Congress hi participaran 95 empreses catalanes que representen un 5% de totes les que hi haurà al Saló.